Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a aquest primer capítol de Reflexions d'Erasmus. Ara mateix em queden 4 dies per acabar oficialment la meva estada aquí a Florència i ara sí que començo a sentir els nervis. Com heu pogut veure pel títol d'aquest vídeo, avui parlarem de les expectatives i les realitats de l'Erasmus. Primer de tot, no cal dir que cada Erasmus és diferent. Penso també que depèn molt del país on vagis, les ciutats. Doncs aquí a Itàlia no és el mateix anar a Siena que anar a Florència a fer l'Erasmus. La gent, tant com amb qui coincideixis fent l'Erasmus, com la gent d'aquella ciutat o del país, la durada no és el mateix marxar només un semestre o tot un any i finalment doncs, el semestre. No sé si us passa, però jo sóc una persona molt que depenc del sol. Per tant, crec que és molt diferent si te'n vas al segon semestre que comences a l'hivern i acabes a l'estiu que si vas del primer semestre que comences a l'estiu i acabes a l'hivern. Dit això, comencem amb les expectatives i les realitats de l'Erasmus que jo m'he trobat. Penso que les expectatives són moltes vegades les idees idealitzades que tenim de l'Erasmus, ja siguin perquè personalment les hem idealitzat com aquestes idees comunes que tothom té de l'Erasmus, les quals són orgasmus, festa i viatges. I no només penso que siguin aquestes idees i ja està, les expectatives que tu puguis tenir, sinó també la importància que li donis a cada d'aquestes idees més comunes. Per exemple, en el meu cas, jo tenia com molt la mentalitat de voler conèixer la Itàlia, de viatjar, i per tant jo l'Erasmus l'he concebut sempre molt com una oportunitat per poder viatjar i per poder com conèixer altres territoris, altres ciutats. I potser, en canvi, la idea de festa no la tenia tan present, que ja us dic, també és una cosa que ha anat canviant al llarg del temps. Potser t'ha passat com a mi que des de ben petita tens clar que vols fer un Erasmus, tens clar que vols anar a viure durant un temps fora i llavors doncs, tens unes idees molt clares, com al principi eren superesbojarrades de fer-ho absolutament tot, però ara que m'he anat fent gran i he pogut sortir de festa, he tingut l'oportunitat de fer moltes coses que volia fer en l'Erasmus, doncs cada cop es va com reduint i es va com estructurant més el que tu vols fer a l'Erasmus. La idea d'orgasmus. Jo crec que si m'hagués pillat en un altre moment, fa 2 anys, per exemple, que no tenia nòvio i vaig començar a rebre validació masculina. El meu primer petó em sembla que va ser amb 17 anys, o sigui, no he sigut la típica que a segon d'ESO ja havia tingut un nòvio, ja havia tingut les seves primeres experiències. Doncs segurament sí que hauria concebut, doncs mira, potser l'Erasmus és una oportunitat per conèixer gent. Què passa? Que porto ja més d'un any que tinc parella estable i no he tingut com la necessitat d'obrir-me a nivell sexual a altra gent. No estic dient que llavors totes les persones que tenen parella hagin de tenir la mateixa mentalitat que jo, vull dir, a veure com ho explico perquè no se m'entengui. O sigui, evidentment, crec que si marxes en parella a un Erasmus, heu de tenir clar quin és el propòsit vostre com a parella. Si realment teniu plans de futur i t'estimes aquella persona, doncs per molt que te'n vagis d'Erasmus, anar-te d'Erasmus no vol dir haver de tallar amb aquella persona. Si per qualsevol cosa no ho teniu massa clar, etc., doncs evidentment és qüestió de parlar-ho, de comunicar-ho, i al final també som molt joves i pot passar que hi hagi gent que descobreixi que amb la persona que estaven abans de l'Erasmus doncs no és la seva persona i que trobin a la seva ànima bessona a l'Erasmus. Després també penso que la idea d'orgasmus, sí que l'Erasmus pot donar una oportunitat com més fàcil a poder-te obrir a altres persones, però jo crec que per liar-te amb moltes persones no cal anar-te d'Erasmus. O sigui, hi ha molta gent que s'està liant cada cop que surt de festa a la seva ciutat, al poble on està vivint. Jo tinc parella i la distància no ha sigut la cosa més fàcil de l'Erasmus. També ha sigut per diversos factors. En el nostre cas veníem d'una relació molt de veure'ns cada dia, pràcticament vam estar el primer semestre vivint junts i llavors, doncs, vulguis o no, la nostra estima l'hem mostrat bastant amb l'afecte i ara amb la distància doncs havíem de com mostrar el mateix afecte i sense el contacte físic i haver de trobar com altres maneres per poder suplir això, com amb trucades, amb la comunicació i amb videotrucades. També penso que és més difícil per la persona que es queda que per la persona que marxa, perquè la persona que marxa té molts més
estímuls, està creant com una vida nova amb data de caducitat i llavors vulguis o no també és una vida una mica irreal, és un joc a ser adults perquè tu saps que això acabarà. En el meu cas ha sigut l'Erasmus també una oportunitat per mi per poder viure aquesta vida independitzada, aquesta vida amb companyes de pis, una vida que jo sé que quan s'acabi aquesta etapa, ara per ara no la puc tenir, saps? En el meu cas jo no tenia cap expectativa d'orgasmos, tenia l'expectativa de continuar amb la meva parella i la realitat ha sigut que he continuat amb la meva parella. El que sí que potser havia com no idealitzat, sinó com ja havia concebut com que seria molt més fàcil el fet de com planejar plans així online, per d'altra manera, o maneres per poder sentir aquest efecte que teníem amb el contacte físic doncs, a la distància, que no han sigut tan viables com jo havia pensat abans de marxar, per aquest simple fet. No em volia sentir com lligada en el sentit, és difícil, o sigui, com fas tu sentir a l'altra persona que no l'estàs rellevant, però, per exemple, si havíeu quedat per fer una videotrucada a les 8 de la tarda d'aquell dia, ho havíeu parlat al matí, però després, de cop i volta, a les 7:30 surt un plan que a les 8 us aneu al Piazzale, a un mirador, vale? A veure la posta de sol, amb les amigues, tal. Com, objectivament, si no estàs involucrat dins d'aquesta relació, pots pensar, segurament l'altra persona ho entendrà perfectament, tu vés anar amb les teves amigues, òbviament t'has d'anar amb les teves amigues al Piazzale, o sigui, un pla presencial té més pes que un pla online, i més si estàs d'Erasmus, o sigui, des del meu punt de vista, ho veia com, no em quedaré tancada a l'habitació, saps, quan puc tenir un plan presencial que no tornaré a tenir, perquè és l'Erasmus. Cada dia que passa és un dia menys de totes aquestes oportunitats. El que a mi m'hauria agradat és com no donar tanta importància de que no he pogut fer aquest pla a les 8 de la tarda, de quedar-me online. Tenir com aquesta flexibilitat de dir, vale, si no ha sigut avui, la fem demà, o també si en el moment podeu fer la videotrucada, doncs fer la videotrucada. Potser el que jo havia idealitzat era el fet de que podia tenir com molt més organitzat el compaginament d'aquests dos mons, i quan em vaig veure aquí és molt més difícil poder fer sentir que prioritzes a la teva parella a la vegada que també t'estàs prioritzant a tu per no aïllar-te en aquest món que és l'Erasmus. El segon bloc, la festa. En el cas de Florència, hi ha festa pràcticament cada dia. Crec que és una molt bona destinació, Florència, per fer un Erasmus, perquè és una ciutat no gegantina, a la vegada que és acollidora. Ara a l'estiu no tant, perquè hi ha molts guiris, però jo m'ho he passat fenomenal, i a la vegada també és que passeges per Florència i t'animes, baixes al riu, baixes a l'Arno, veus els ponts que hi ha, el Ponte Vecchio, la posta de sol, el Duomo. El que jo trobaria a faltar poder veure el Duomo. És un privilegi enorme poder sortir de la meva casa i poder anar caminant 12 minuts i em trobo el Duomo de cara. Crec que és una cosa que no he deixat de valorar en tots els mesos que porto, perquè en general quan tens una cosa diàriament la normalitzes o no li dones tanta importància com al principi li donaves, saps? No és tan exclusiu com en el principi ho era. I a nivell de festa també a la vegada és una ciutat molt universitària, pots trobar locals i pots trobar discoteques cada dia de la setmana. Hi ha algunes que són més per turistes, rotllo, gent anglesa i música anglosaxona, i després les discoteques més per Erasmus estaven molt enfocades com el reggaeton. Era com si anessis a una discoteca de Catalunya perfectament, però sí que es notava que no estaves a Catalunya, perquè com les discoteques de Barcelona, aquí no hi ha. El que sí que tenen aquí és el factor botellón, és legal veure al carrer, i hi ha molts locals que són molt petits, cosa que fa que tu compris la beguda i surtis al carrer. Llavors hi ha un carrer que està sempre patat de gent a la nit, que és això, al final tota la clientela que estaria dins del bar com no pot estar perquè és superpetit, estan a fora i creen com aquest ambient de veure el carrer. Jo l'expectativa que tenia de la festa al principi de tot doncs era viure desmesuradament. Ara que quan s'ha anat apropant la data de festa, jo he tingut la sort que he pogut viure molt la festa de Barcelona, i el fet de ser creadora de contingut també t'obre les portes a un tipus de festa que són els esdeveniments, que vaig tenir la sort l'últim any d'anar pràcticament molts cops d'aquest tipus de festa, cosa que ara l'Erasmus tenia més l'expectativa d'un Erasmus de plans diürns que no pas de festa, i també com el sentiment aquest de que el fet de pensar en el dia de l'endemà que no sóc persona, o sigui, jo recordo a segona carrera sortir de festa i empalmar i fer una classe de 4 hores, i pensar-ho ara se'm fa molta muntanya, com de dir, és que no, jo no podria
dormir 2 hores amb encara alcohol a les venes i anar a classe, potser m'estic fent gran. Però per això que no tenia una expectativa molt gran de sortir de festa, sí, de sortir de festa quan ens vingués de gust a totes, també crec que és molt important i sempre ho defensaré, la companyia, o sigui, al final crec que una bona festa no és tant per la festa en si, sinó per la companyia amb la que vas a la festa. I una cosa que hem tingut nosaltres al nostre grup és que vivíem molt dispersades, cosa que ha dificultat el sortir de festa. Però bé, que si tu ets una persona super fiestera i que vols sortir de festa i la teva expectativa és sortir de festa cada nit, la teva realitat pot ser aquesta, pots gastar el cartutxo de festes al teu Erasmus, perquè al final també crec que les destinacions quan tu marxes d'Erasmus també són conscients i les associacions com la SN o Erasmus Generation també s'encarreguen de que hi hagin esdeveniments i festes pràcticament cada dia. La idea de viatges. Com us he dit, volia conèixer al màxim Itàlia i com a Espanya mateix, la Itàlia del nord i la Itàlia del sud s'assemblen un ou a una castanya. Verona, per exemple, no té punt de comparació amb Nàpoli. També es nota molt quan una ciutat és molt turística i quina no. I després també he vist que hi ha molt de turisme nacional. Itàlia és molt gran, i llavors segurament per això també hi ha aquest turisme nacional, perquè si tu vius al sud i puges de Florència deu canviar bastant, i que al final tenen moltes coses emblemàtiques. La ciutat que més m'ha agradat, a part de Florència, és Verona. Verona crec que si tingués el Duomo de Florència pràcticament seria la meva preferida. Florència i Verona podríem dir que s'assemblen bastant a nivell d'estètica, així com cultural, tenen el riu, no? Que al final també una ciutat amb riu suma molts punts. Però Verona s'ha de dir que té els carrers molt millors que Florència, és una ciutat molt cuidada, també es nota que és una ciutat amb peles. En canvi, Florència, no sé si és perquè té una estètica així com antiga, llavors ja volen que mantingui aquesta estètica i que els carrers estiguin destrossats, però per Florència jo no recomanaria gens anar amb talons o anar amb plataformes, perquè els terres són super irregulars. Tinc la sort que he pogut fer com els viatges que a mi m'han agradat. M'han quedat algunes coses, com el Lago di Como o tornar a Venècia, però no em queixo pas de tots els viatges que he pogut fer. Pràcticament he pogut recórrer bastant tota la volta. M'ha faltat potser la costa de Bari i tal. Una cosa que m'ha fet pensar el fet de viatjar i de normalitzar 4 hores amb bus. He arribat a fer 7 hores amb bus, amb el Flixbus, el nostre estimat Flixbus. Sí, he fet aquestes distàncies tan llargues a Itàlia per visitar-me tota la bota. Si tinc l'oportunitat ara de poder trobar un cap de setmana per visitar Andalusia, per què no fer-ho? Saps? O sigui, al final, aquí hem fet un munt de distància i hem fet un munt de trajectes llargs que ho equivals a Espanya o a Catalunya mateix i dius, per què no em planto un cap de setmana al Pallars Jussà? Que també a la vegada m'ha fet sentir molt conscient del privilegi que he tingut, que de petita els meus pares van voler explorar molt territori català i també territori molt del nord d'Espanya, com Cantàbria, Astúries, el País Basc, etc. Això m'ha ajudat com molt trobar equivalències a anés on anés d'Itàlia, pensar, mira, això s'assembla a un poble del nord d'Espanya. Florència té una gran semblança al que podria ser Girona, saps? L'última part d'aquest vídeo són consells personals que equivaldria si em preguntessis ara què hauria fet o què no hauria fet a l'Erasmus. Primer de tot, el que sí que hauria fet és agafar cartolines de diferents colors. Això ho vaig veure en un vídeo d'Instagram, no me'n recordo la referència, però ho feien com en la vida en general, no? De fer com en aquestes cartolines, segons el color, doncs el grau de dificultat que té poder fer el pla. I podria ser perfectament, no sé, doncs plans del dia a dia, uns plans que requereixin més diners i uns plans que són com molt, no sé, com escapades, etc. no? Llavors, apuntar des del pla més senzill, en el meu cas d'aquí a Florència, anar a 3 gelateries. Doncs apunta això, no? I ho poses, retalles aquests paperets i els poses dins d'un tarró de vidre i a mesura que van passant els dies a l'Erasmus vas traient aquests cartronets i compleixes amb el pla que et surti aquell dia. I després, quan fas aquest plat, fas una foto i l'enganxes a una llibreta, a un journal, amb la cartolina que has tret. Penso que és un record molt bonic que et queda al final perquè és un llibre amb aquestes diferents cartolines que tu abans has planejat i s'estan complint. Que al final, vulguis o no, és com plasmar físicament
la bucket list, que és una cosa que he fet i que tornaria a fer i que recomano que feu, perquè pots creure més o menys en les manifestacions, però crec que és molt satisfactori com haver pensat una cosa i després poder-la complir. Òbviament que siguin realistes, saps? No posis anar a fer la volta al món mentre estàs d'Erasmus perquè no és factible. Una altra cosa que hauria fet, però a la vegada tampoc no m'arrepenteixo de no haver fet prou, ha estat gravar més. Perquè tinc la sensació que he gravat poc. Jo m'he trobat que al final el que tinc molt clar és que tot el que gravo i el contingut que faig és un projecte meu, personal, i no, les persones que m'envolten no tenen per què sentir-se obligades o estar sotmeses a ser gravades, saps? Que potser, segurament, si els hagués preguntat «Ei, voleu sortir?», m'haguessin dit «Oi tant, no hi ha cap problema», com ha sigut en alguns vídeos doncs, que al final han sortit a la llum. Però jo no vull que es sentin amb aquesta obligació indirecta de «Jope, pel fet que estem amb una creadora de contingut, estem exposades a sortir als seus vídeos». A la vegada que tampoc no volia que es quedessin amb una imatge meva de «Jope, està tota l'estona gravant», saps? I també juga molt el factor que he pogut com comprovar i corroborar en aquest Erasmus quan et passen coses com superxules, no? De dir, què prefereixes? Com viure-ho al 100% una cosa i després que visquin el teu record de la teva memòria, o no viure-ho al 100% però després poder reviure-ho tants cops en una imatge física, saps? Que puguis visualitzar nítidament. I és com tot el rato jugar amb el que prefereixes. I un cop estàs vivint-ho, hi ha molts cops que prefereixes la primera opció, de poder-ho viure al 100% i després que quedi en la teva memòria. I crec que això al final també es pot extrapolar a la vida en general. Jo tinc moltíssimes fotos al mòbil i després també segurament hi ha moltes duplicades perquè entre que ens les anem enviant, que hi ha àlbums compartits, te les baixes però continuen estant allà, les fotos d'Instagram, etc. Però quan més temps passi, menys extraordinaris seran aquests records o menys, menys especials seran perquè tu tindràs molts més records que voldràs recordar i al final uns, si han de ser com jeràrquics, uns es van com posant per sobre dels altres i quan tu tinguis 60 anys segurament recordaràs molts menys de totes les fotografies que tens i donaràs molta menys importància a totes les fotografies que tens perquè tindràs molts més altres records. Un altre consell que us donaria, i és una cosa que no tornaria a fer si fes un altre Erasmus, és apuntar-te a totes les organitzacions d'Erasmus que existeixen. En el meu cas em vaig apuntar a dues, a la ESN i a Erasmus Generation. Per inscriure't en aquestes organitzacions el que es fa és pagues 10 euros, et donen una targeta amb la qual pots accedir a diferents descomptes de diferents àmbits, ja sigui restauració, com també amb Ryanair, per exemple, Flixbus, etc. Què faria jo si tornés a fer un Erasmus? Primer miraria els avantatges que et donen cada organització i valorar quina agafar. Les petites diferències que puguin tenir és potser el calendari en el que fan les excursions i després els diferents convenis que tenen cadascú. Clar, quan comences, doncs, tot és molt temptador, et penses que et donarà temps de fer absolutament tot i et vols apuntar a la majoria de les coses. Què passa? Que al final no l'acabes utilitzant tant com podries utilitzar-la. I en el meu cas em podria haver estalviat perfectament la d'Erasmus Generation, perquè amb la SN ja teníem molts descomptes. Llavors el consell seria aquest, mirar bé en quines organitzacions us apunteu i optar per la que més relació us fa. Dit això, aquesta ha sigut la meva primera reflexió de l'Erasmus. Aquestes expectatives i aquestes realitats penso que no es diferencien massa. Penso que ha anat bastant com havia pensat que anés. Una cosa que volia esmentar, perquè aquest vídeo l'he intentat fer 2 vegades més abans, només que la càmera i jo no hem acabat de ser molt bones amigues i no es gravaven bé. Per primer cop podria dir que no he idealitzat mentida. Sí, he idealitzat. El que volia dir és que a mi la idealització no és que em porti a la frustració en el sentit que pensi unes coses que al final no s'acaben complint i per això em frustri, sinó més a una insatisfacció perquè hi ha moltes coses que idealitzo que a la vegada doncs, desitjo i per tant vull aconseguir-les i com sóc molt tossuda les acabo aconseguint. El que passa és que el fet d'haver-les idealitzat fa que quan les estàs vivint no les sentis tan intensament com tu havies idealitzat que les sentiries. Com no només idealitzes una cosa, sinó també idealitzes les emocions que tu sentiràs, les quals acostumen a ser molt més intenses del que acabes sent. I quan ho estàs vivint, llavors et frustres en el sentit de dir no ho estic sentint prou, no ho estic vivint prou,
o, jolín, que malament, egoista per part teva, que estàs aconseguint una cosa que tu havies idealitzat i no ho estàs vivint de la manera que tu volies viure-ho. Tipo, així metafòricament ho viuria com una nena consentida que vol una joguina, li compren la joguina i llavors no la gaudeix. Què dius? Ho estaves demanant, doncs ara gaudeix-la, no? Doncs em sento una mica així a vegades quan em passen aquestes coses i sí que és cert que aquí a l'Erasmus per primer cop he pogut ser conscient que em passa aquesta situació i com de dir, vale, has aconseguit viatjar per tota Itàlia, has aconseguit fer aquest Erasmus, que al final, vulguis o no, l'Erasmus és un esforç econòmic, o sigui, realment has de tenir com moltes ganes de voler fer un Erasmus i estar disposada a gastar uns estalvis que potser has estat guanyant durant els 2 anys anteriors i que segurament sí, òbviament, diuen que els diners tornen, el temps no, tot i així has de ser conscient que és un privilegi poder fer un Erasmus i després jo em sento molt privilegiada al lloc on he acabat anant, al pis que he aconseguit i per l'experiència que ha acabat sent. Espero no trigar massa entre aquest capítol i el següent. Us penjaré a YouTube el blog que va ser de Sicília, el qual és un diari visual, a la vegada que també posa una petita reflexió així com més en veu en off, és un altre tipus de format que estic com experimentant ara mateix. Espero que us hagi agradat i ens veiem en un altre vídeo, en un altre podcast. Cuideu-vos, abraceu-vos i estimeu-vos molt. I ja està. Adeu! Gràcies!